Poca expectació aquest dijous al migdia en el pas de la Volta Ciclista a Catalunya per la capital del Bages, en la seva etapa des de Viladecans a Vallter 2000, la Volta ha travessat el Bages al migdia, passant per Monistrol de Montserrat, Castellbell del Vilà i Marganell. I a dos quarts de dues del migdia ha entrat a Manresa per la Catalana, en direcció Pont de la Reforma, Passeig del Riu i sortida per la C-55 cap a la C-16, cap a Sant Fruitós de Bages, Artés i Avinyó, en direcció Prats de Lluçanès. En el seu pas per Manresa, els primers han estat un grup de nou escapats, que treien uns 12 minuts d'avantatge a la resta del pilot. La volta tornarà divendres a la Catalunya Central, aquest cop per fer el final de la cinquena etapa de 201 km i mig de la pobla de Segur a Manresa. En aquest cas, la volta entrarà al Bages per Aguilar de Sagarra i Fonollosa, passant per Canet de Fals i Sant Joan de Vilatorrada. Farà un primer passi per Manresa entre un i dos quarts de quatre de la tarda. Travessarà la capital del Bages per dirigir-se cap a Montserrat, per Marganell i Castellbell i Alvilar. El, el passi pel port de Montserrat de primera categoria està previst entre un i dos quarts de cinc de la tarda. Finalment, la volta tornarà a Manresa per fer el final d'etapa davant del pavelló del nou Congost entre tres quarts de cinc i un quart de sis de la tarda.